vídeos d'Ultimate. Flac, cada vegada és més difícil trobar-ne cap a la xarxa. Una altra vegada sense avisar, Zui? Bé, tu no ets la Zui. Hola, Dan. Em dic Mia. Ens coneixem. Ara sí. Em vull unir a la vostra xarxa. Vaja, que directe. I per què? T'he d'explicar les meves motivacions? Si no ho vols, segur que no ens havíem vist abans. Potser. Ara no em puc quedar. Ja xerrarem. I com et trobo? Ja et trobaré jo. I la pròxima vegada no podràs dir que no ens coneixem. Fins aviat. Hauré de buscar conversa. Com ha dit que es deia?